Molt bon dia, què tal, com estàs? T'has decidit apuntar-te a l'acreditació d'una de les àrees que inclou el marc de referència de la competència digital docent. I en el dia d'avui et mostraré mitjançant aquest vídeo com funciona aquest Classroom, aquest entorn virtual d'aprenentatge per l'acreditació d'una àrea en concret. Vendrem fins al nostre perfil de Google, 9 botonets, i cercarem Classroom. Una vegada que hi som a dins, fixeu-vos que damunt l'escritori vos toca haver comparegut ja un Classroom nou que vos convida a entrar-hi, tal com veus a un exemple que vos he deixat aquí. Uneix-me per poder accedir en aquest Classroom de l'àrea 6, desenvolupament de la competència digital de l'alumnat. Molt bé, una vegada que hi som a dins, és un Classroom típic, tauler d'activitat, per veure l'activitat que va generant aquest Classroom, anem fins a treball de classe. Una vegada que estem a dins, fixeu-vos, això és un vídeo d'exemple i veureu que tindreu activitats tant de nivell A2 com de nivell B1, però en el vostre cas, senzillament veureu les que fan referència al nivell que voleu acreditar. Per exemple, nivell A2, o si ja apliqueu aquests mateixos coneixements en l'alumnat i podeu presentar evidències, nivell B1. Anem a començar, però per la part inicial. Abans de començar, teniu un missatge de benvinguda. L'equipament tècnic. És molt important que sapigueu que aquesta formació s'ha de desenvolupar utilitzant un ordinador, que amb una tablet o amb un mòbil és ben probable que no vegeu tot allò que vos tenim preparat. Temporització, interessantíssim. Sempre heu de tenir present que heu d'obrir aquest document i heu de tenir molt presents aquelles que són les dates de llançament i les dates de venciments de les diferents tasques. Mireu d'ajustar-vos en el màxim a la temporització que vos hem preparat. Tancam i tornem enrere. Ho duc tot el dia, senzillament és que vos dèiem que, com ja sabeu, a Classroom teniu un botonet a la part superior que diu Consulta el teu treball. D'aquesta manera veuràs quines activitats tens entregades i quines tens pendents d'enviar. És tan senzill com fer clic a Consulta el teu treball. Iconografia emprada, molt important, heu de saber que sempre que vegeu una piloteta de color vermell són activitats obligatòries que haureu d'entregar per tal de poder superar aquesta formació. Si ens volguéssiu fer propaganda o publicitat a través de les xarxes socials, tan senzill com etiquetar-nos amb aquest hashtag DICCompIBESTIM i d'aquesta manera farien comunitat. I arribam a una de les parts més importants d'aquesta formació, site de la formació. Han dissenyat una pàgina web per tal que tinguis a un sol lloc, a un únic lloc, tot allò referent a lo que és el marc de competència digital docent i de totes les àrees en concret, amb una sèrie d'eines i una sèrie de recursos que sempre seran accessibles des de les activitats que vos plantejarem. Tancam de moment i continuem endavant. Primer mòdul de tot, primeres passes. Com dur a terme aquesta formació, trobareu aquest vídeo que ara mateix esteu veient. Àrea 6, desenvolupament, ara en aquest cas en concret és un exemple de l'àrea 6, seria tan senzill com fer clic i veure què és allò que esperam aprendre en aquesta formació i quines són les tasques que he d'entregar per tal de poder superar l'avaluació de la mateixa. No heu de fer res en aquest document, senzillament són documents de consulta. Fixeu-vos que fins ara tot allò que vos han dit no hi ha res obligatori. Arribam a la primera tasca, la que haureu d'entregar de manera obligatòria, i és fer clic damunt el marc teòric. Si fem una miqueta d'escroll, mostra el material, ho veurem a pàgina completa. Fixeu-vos que allò que vos demanem aquí és que accedigueu mitjançant aquest enllaç a la pàgina web de la qual vos he xerrat abans per consultar tot el que són els aspectes teòrics del marc, ara en aquest concret, de l'àrea 6. També teniu el primer capítol d'Educament Digital, el nostre podcast, allà on explicam de primera mà què és tot això del marc de referència de competència digital docent i com podem fer per poder-nos acreditar. I, finalment, aquesta és la tasca que haureu d'entregar, és aquest formulari sobre la teoria de l'àrea 6. Senzillament, fem clic, emplenam i enviem. Molt bé, tornem enrere
i continuam amb l'explicació d'aquest Classroom. Arribam a la part més important. Ara imagineu-vos que vos heu apuntat per poder acreditar el nivell A2 d'aquesta àrea número 6, desenvolupament de la competència digital de l'alumnat, i tindríeu senzillament aquestes activitats que fan referència en el nivell A2, d'acord? Com que és una versió de demostració, també vos mostraré el que seria l'acreditació del nivell B1. Anem a veure una tasca d'exemple, com seria aquesta tasca 1, contrastar la informació d'aquest nivell A2. Fem clic a damunt, ens desplaçam una miqueta per avall i mostra la tasca per veure la pàgina completa. Mireu, sempre hem organitzat o sempre hem estructurat les activitats de la mateixa manera. Una part superior, allà on ens indica quins són els indicadors que estem treballant a dins aquesta activitat, perquè tingueu sempre una referència, segons el marc de referència de la competència digital docent, de en quin nivell, en quina etapa, quina competència i quin indicador estem treballant. Per exemple, com podeu veure, estem a dins l'àrea 6, a l'etapa A, nivell de progressió A2, treballarem aquesta primera competència, que és l'alfabetització mediàtica i en el tractament de la informació i de les dades, i en concret estarem fent feina amb aquest indicador 6.1 A2 1. Anem per avall. Arribam a la part important, que és allà on vos explicam quina és la tasca que heu de dur a terme, i és aquesta que comença en el punt vermell. Elabora un contingut digital, allà on comptaràs, etc. A continuació, hem volgut, per tal que vos pugueu situar i pugueu posar-vos en context, un exemple d'aplicació d'aquesta tasca que vos sol·licitam. Heu de tenir present que no heu de fer res ni heu de fer cap tipus de rèplica d'aquest exemple que vos proposam. És senzillament, com vos dic, un exemple per poder vos ficar a dins el context d'aquesta tasca que vos demanam. Sí? Finalment, a baix teniu la caixa d'eines, és a dir, seran tot un grapat de recursos que vos conduiran a la pàgina web que hem dissenyat per tots vosaltres, que vos ajudaran a dissenyar la tasca que vos hem encomanat. Sí? Finalment, teniu un enllaç directe a la pàgina web, perquè sempre la tingueu directa des de qualsevol de les tasques que vos proposam, i finalment, la part més important, que és aquí, dalt, en el punt vermell, mos sol·licitau una tasca en concret, però realment com hem d'entregar aquesta tasca? Fixeu-vos que vos dèiem, penja la present tasca al teu treball. Si has fet servir una aplicació en línia, aporta'ns l'enllaç públic. Recorda que pots fer una infografia, un vídeo, un enregistrament d'àudio, etc. Per tal, segona tasca que vos comanam, per tal de poder contextualitzar la teva proposta, en els comentaris privats indica les característiques del grup allà on has aplicat o per quin grup has dissenyat aquesta tasca. Sí? Finalment, si ho creus oportú, pots comentar en els comentaris públics d'aquesta classe, aquí baix, on vos afegeix un comentari de classe, si voleu compartir el vostre material i fer una sèrie de crítiques o d'aportacions en aquesta tasca que hem desenvolupat. Molt bé, això seria exactament el que seria un exemple de tasca número 1 del nivell de progressió A2. Sí? Anem enrere i anem a veure la diferència que hi hauria amb una tasca desnivell, una tasca que hi hauria desnivell B1. Fixeu-vos com, en aquest cas en concret, la tasca és exactament la mateixa, però està dividida en dues parts. Una primera part, allà on te tornen a demanar el mateix contingut digital, però una segona part, allà on hauràs d'emplenar un qüestionari per tal de veure que has fet una transferència a l'aula. Sabeu que a partir del nivell de progressió B1 és obligatori aportar unes evidències de que allò que han dissenyat ho estem fent servir en el nostre grup classe. Ben igual que abans, teniu els exemples d'aplicació per tenir una contextualització, el guixó d'eines, l'enllaç a la pàgina web i també de quina manera podreu o heu de lliurar aquesta tasca desnivell B1. Finalment, recordeu que totes aquestes tasques s'aniran llançant de manera progressiva, tot tenint en compte la temporització que vos he mostrat aquí dalt, i, finalment, per acabar aquesta formació, és molt important que no oblideu aquesta darrera tasca, tasca número 6, de valoració en el portal del personal. Sí? És tan senzill com accedir en el vostre portal del personal i valorar la formació
que acabeu de dur a terme amb tots nosaltres. Moltíssimes gràcies i espero que us sigui d'utilitat.